Això és el que no vau veure a l'últim episodi d'Americà. Un americà amb molta curiositat per saber què amaga el sobre d'en Mathieu. Un americà força tenaç. Un americà que s'ho juga tot, però que tanmateix s'haurà d'esperar fins l'endemà. La investigació continua. Americà, el misteri del molí. El sobre. Ni tan sols sabem a quina hora sortirà. Almenys podríem mirar una miqueta. Sí que esteu a punt aviat al matí, campistes. Ell és en Marc, el pare adoptiu d'en Francis. Me'n vaig a pescar amb l'Obert. Vens amb nosaltres? És policia. Guai per les nostres investigacions. De fet, no cal que siguem tres per... De seguida vinc, pare. Afanya't, t'esperem. Ho aprofitaré per fer preguntes al pare. Potser sap alguna cosa de l'herència de la senyora. Bona idea. És tan intel·ligent. I guapo, també. I també... No, no, no! És en Mathieu! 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 No, no! Amaga't! És el seu oncle? Espero que no ens hagi vist. I ara què fem? Doncs esperem que torni. No ens podem esperar aquí. Potser ha marxat per tot el dia. Sí, tens raó. Vaja, diu que aquest any s'ha de demanar permís per fer un foc de camp. Què? Tornant de buscar llenya passaré per l'Ajuntament. Necessitaré ajuda per portar els troncs. És que... No passa res, Annie. Puc mirar quan arriba en Mathieu tota sola. Però l'americà no tindrà temps d'avorrir-se. La Catherine té feina per ella. Ah, però és que... Ta mare vol que li portis un pastís a la senyora Gendron per donar-li les gràcies. Pare, sabies que la senyora Castonguer s'ha mort? Doncs sí. I què passa amb la seva herència? N'estàs al corrent, tu? Doncs sí, perquè és que tothom parla de l'hipotètic tresor de la senyora Castonguer. Ah, sí? D'un tresor? Em refereixo a la seva fortuna, l'herència. Has de reconèixer que és intrigant. Sí, i tant. Però la veritat és que l'únic que en sé, de fet, és que ningú sap on està amagada l'herència. És estrany, això. Sí, però tot plegat s'aclarirà d'aquí 3 dies. Es veu que el notari Rondó té en el seu poder un sobre segellat que només es pot obrir llavors. Per què d'aquí 3? Ja n'hi ha prou de xerrameca. Espanteu els peixos. Ah, l'oficina de permisos. M'esperes? Sí, Molt bé. l'americà hauria de veure això. Espera. Bon dia, sóc l'Annie Martin en directe des de l'Ajuntament de Valdilac. Acabo de descobrir un bon munt d'informacions sobre el molí vell i els seus antics propietaris. L'ha fet ta mare? Sí, sí. M'he creuat una dona una mica estranya tot venint. Portava un barret molt, molt gros. I unes ulleres de sol enormes i semblava una mica ximple, com si es pensés que era la reina d'Anglaterra? Doncs sí, exactament. És la senyora Cantant, una escriptora, ha llogat una casa per l'estiu. És força estranyota. No sembla que li caigui bé. Diguem que la trobo sospitosa. Ah, sí? Què ha fet? No parla amb ningú i es passeja una mica massa pels voltants del molí. Potser escriu un llibre sobre molins encantats? Potser sí, però no li trauré l'ull de sobre. El molí va pertànyer a un comte francès que es deia Jacques Legrand. El comte Legrand l'apassionaven les obres d'art i els objectes antics. Oh! I aquí hi ha una cosa més interessant encara. Veieu els caps de drac? Doncs són l'escut d'armes de la família Legrand, senyores i senyors. Per raons personals, en Jacques Legrand va desheretar... Ja estem, bonica. El permís per fer foc. Ara mateix vinc. Molt bé, t'espero fora. En Jacques Legrand va desheretar el seu fill, en Paul Legrand, i va deixar el seu molí a l'Odile Castonguay, l'àvia d'en Mathieu Castonguay Bell. Potser ens aniria millor a l'altra punta. Si tu parles vol dir que jo també puc. Has dit que faltaven 3 dies perquè el notari obrís el sobre. Per què? L'únic que en sé
És que hi ha una mena d'història, d'un enigma, que s'ha de resoldre abans d'una data determinada per poder accedir a l'herència. I la data límit és d'aquí 3 dies. Vinga, recolliu les canyes. Conec un altre lloc. L'àvia d'en Mathieu Castonguede. Ostres! Superguai, el teu reportatge. Ho veus? No cal tenir un pare policia per obtenir informació. Potser sí que tinc un pare policia, però també s'ha de saber pescar la informació. I si recapitulem una mica? Ani, pren notes. La senyora Gendron troba la cantant sospitosa. Aquí hi ha lluç amagat. I no en sabem gran cosa més d'ella, però ens cal més d'un sospitós, i la declaro sospitosa número 2. Potser ella també busca l'herència. Però com que calla com un peix mort... Francis, això és seriós, no siguis espina. Espina, que bona! D'acord. També sabem que en Mathieu té 3 dies per trobar el seu tresor. Però ell no sembla que ho sàpiga. A mi m'intriga per què en Jacques Legrand va desheretar el seu fill per deixar el molí a l'Odile Castonguay. S'hauria d'investigar. Però haurà de ser havent dinat. A veure qui arriba primer. Amor meu, porta la llimona, també. Jo hi trobo gust de salmó. És veritat, eh? Quina mena de peix és aquest? Salmó de Sant Remi? Sí, és un salmó molt comú. Sí, i tant. No hi ha res com el peix. La veritat és que és molt gustós. Molt gustós, i tant. Ja se sap. Sí, és veritat. És la proteïna més sana. Vols dir? Sempre que no el pesquis tu, o sigui fresc. A mi m'agrada molt més la carn del peix. Sabeu? Pot haver... Perdoneu! Ja hi vaig jo, que sóc metge. He fet el curs de primers auxilis. Era molt bo, tenia gana. Gràcies. Francis? Perdoneu per allò d'abans. Heu trobat alguna cosa per mi? Sí, un sobre. Ens hi hem hagut d'escarrassar perquè l'americà no l'obrís abans que tu. Va, americà, dóna-li. No tinc el sobre, que el tens tu? Aquest matí te l'he tornat. Ani? Jo, sí, m'hi l'he tocat. Heu perdut el meu sobre?